Avui hem celebrat el Tech Working Day entre empreses del Japó i de Barcelona. Es tracta d'una sessió de networking per fomentar la col·laboració i les sinergies entre empreses japoneses del sector TIC i les empreses de la nostra ciutat. En el Tech Working hem pogut veure en primer lloc les demos de tots els productes i aplicacions de cadascuna de les 6 empreses japoneses participants en aquest viatge. Després, les empreses japoneses han pogut parlar amb tots els participants i assistents de l'acte. Aquesta acció s'emmarca dins del pont tecnològic invers que hem organitzat amb empreses del Japó. Els objectius dels ponts són fer que Barcelona sigui un lloc de trobada per a les empreses japoneses punteres en el sector TIC, promoure els negocis entre les empreses catalanes i les japoneses i incrementar la visibilitat de Catalunya com a sector d'innovació per a les empreses del Japó. La nostra empresa fa software, fa desenvolupament per mòbil. Hem vingut al Barcelona Networking Day amb el Japó per tal de potenciar una mica la nostra empresa i veure si podem fer intercanvis amb la gent d'aquí. Crec que és vital poder parlar amb gent de fora per veure quines coses podem millorar al comerç local. I bueno, vindre gent de l'altra punta del món, pues, sempre va bé.